Hola, som els nens i nenes de la classe de tercer, Escola Josep Boada de Riudarenes, i avui experimentarem amb el pH. Els ingredients que necessitarem per portar a terme aquest experiment serà col llombarda, llegiu, suc de llimona, vinagre, amoníac, sabó, pasta de dents, bicarbonat i llet. El primer que tenim que fer és posar la col llombarda en un pot. Abans de posar els ingredients hem de posar la col llombarda a cada got. Ara procedim a posar tots els ingredients. Col·locarem els pots, que primer anirà l'aigua, que com veieu no ha canviat perquè és pH neutre i anirà buig. Ara l'aigua no ha canviat de color perquè és pH neutre i els que estan més cap allà, que són blau verdosos, és perquè són base. I els que tiren més cap a lila rosa, lila rosat, és perquè són àcid. Com veieu, l'aigua no ha canviat de color perquè aquí és pH neutre i aquí és base. I si ens ho bevem, doncs va molt malament per al nostre cos i per la nostra salut. I és millor que si mengem